Benvinguts, lletraferits, quan i quant de temps, Resulta que he estat de vacances i se m'han anat una mica de les mans, coses que passen. Però he tornat. I amb quins llibres he tornat? Doncs comencem amb els llibres que us tenia pendents des de fa molt de temps, perquè són els que em vaig comprar per Sant Jordi, si us en recordeu. Em vaig comprar el que és la saga L'Arxiu, que es descomposava en dos llibres, L'Arxiu i El Buit. Els dos de la mateixa autora, òbviament, que és la Victoria Schwab. Perdoneu si no ho dic bé, faig el que puc. El cas és que és nascuda el 1987, per tant una autora jove, més o menys de la meva edat, i que s'ha fet famosa per la seva fantasia, i és dels Estats Units. Fixeu-vos si té èxit, que les seves obres s'estan traduint a més de 15 idiomes, i a més té projectes perquè tant la saga de l'Arxiu, que és la que us comentaré primer, com la saga Sombres de Màgia acabin arribant o bé a la televisió o bé al cinema. Això està encara per concretar. Però es considera actualment, per tant, una de les autores més famoses. Curiositat, té llibres dedicats tant a adults com llibres dedicats a adolescents. El que passa és com els diferenciem. Doncs representa que, segons com està firmat, si firma com a Victoria Schwab amb el nom complet, representaria que és de literatura juvenil. Si és, en canvi, firmat per B.E.Schwab, llavors es consideraria de literatura per adults. En aquest cas, casualment, els dos que comentaré són de literatura per adults, però no necessàriament. Jo els hagués llegit a l'adolescència i crec que els hagués gaudit molt, aquests llibres. No són pas massa complexos ni enrevessats. Comencem, doncs, per la biologia que m'interessa al primer, L'Arxiu i El Buit. Són dos llibres que parteixen d'una mateixa base. Què passaria si, quan morim, passéssim a formar part d'una biblioteca i en allà poguéssim accedir als records d'aquesta persona i a les seves experiències? La idea la trobo boníssima, és el primer que em va atreure dels llibres. Em sembla una idea molt interessant perquè et fa pensar en el que perdura, en el que queda més enllà de la mort i com ho podem interpretar i malinterpretar també. El que passa és que després sí però no l'acaba de portar tan bé com a mi m'agradaria. Què més m'agrada d'aquest llibre? M'agrada que porta en el llibre, a primera pàgina, sentiments molt complexos que normalment no apareixen en aquest tipus de llibre, com ara el d'ansietat, de depressió, de culpa. La protagonista bàsicament veiem que és una noia que pateix tot això per diverses raons. Per començar, la primera que sí que ja us puc explicar és que ha perdut algú de la seva família. Per tant, tot això la condiciona molt de cara a la biblioteca dels llibres dels morts. A més, l'autora es nota que ho ha patit i coneix el tema, per tant, m'ho explica com de primera mà. Llavors, què més m'agrada d'aquest llibre? Les relacions humanes són bastant complexes i apareixen mentides, i apareixen tensions, i apareixen veritats que acceptem malgrat que sapiguem que no són com a tal, superacions de pèrdues, perspectives diferents sobre una mateixa situació, sobre un mateix personatge, personatges que discuteixen i veiem que cadascú d'ells extreu unes conclusions completament diferents. Aquesta part tan realista m'ha agradat molt, la veritat. Ara, punts febles de l'obra. Jo diria que no explora prou el que seria el més interessant del tema, i és aquesta idea de la biblioteca dels morts i de com accedir als seus records, etc. Més aviat passa a ser una qüestió una mica secundària, i a mi això personalment és el que m'ha molestat perquè és el motiu pel qual vaig llegir aquest llibre. A més, repeteix dues vegades la idea del triangle amorós, que està molt bé, però dues vegades en dos llibres una mica prou. I el problema, a més, que hi he vist és que hi ha un dels personatges masculins que segueix sí o sí el prototip del príncep blau, i és que no té cap defecte. És un personatge completament sol·lícit i que està allà per protegir i defensar la noia i mai tindrà un no, i és el personatge perfecte. Per tant, li dona molt poca credibilitat, no sembla un personatge real, sinó més aviat un personatge de conte de fades. I en quant a la protagonista, em trobo una cosa similar, perquè, com he dit, és una persona que pateix problemes de culpa, d'ansietat, de depressió, per tant, té moments en què és molt fràgil, però després, de cap volta, té una força molt literal i psicològica, té una força literal, és a dir, pot combatre, pot lluitar, però en teoria és un adolescent,
i a més de cop volta treu el seu caràcter endavant. La que acabeu de veure era la Yuki, la nostra gateta. I això em resulta que no acabi d'encaixar-me el personatge, que és com que té dues cares molt contrastades entre si. Ara bé, el llibre per passar una bona estona, per distreure's, i tant, cap problema. Val la pena? Sí. Quin recomanaria més de la mateixa autora? Doncs resulta que la mateixa autora té una saga que em va agradar molt més, que és la que em va portar a mi a llegir l'Arxiu i el Buit, que és Ombres de màgia. No estan traduïts al català, per això se m'ha escapat el Sombres, perquè bàsicament el trobareu amb el nom de Sombras de Màgia. I en aquest cas es tracta d'una trilogia. Tenim Una màgia més fosca, Concili d'ombres i Conjur de llum. Aquest seria l'ordre. I en aquest cas tracta sobre mons paral·lels. Veieu que és una autora que bàsicament li agrada molt la fantasia i l'explora a partir d'una pregunta de què passaria si, en aquest cas, si els morts es transformessin en llibres, i el segon, què passaria si hi haguessin mons paral·lels que... Doncs en aquest cas es basa en la ciutat de Londres. Aquesta autora sempre basa els seus llibres en diverses ciutats pel caràcter dels fets que hi ha de passar, quin li sembla que és més adequat. En aquest cas passen a Londres i hi ha 4 mons paral·lels. Hi ha el gris, que seria el nostre, bàsicament, el món real, en què no hi ha màgia, tot és normal. Després hi hauria el vermell, que és el més màgic de tots, on la màgia és esplendorosa, es poden gaudir de riquesa, etc. Llavors hi hauria el món blanc, en què la màgia és cada cop més escassa i la gent es baralla moltíssim per qualsevol d'aquestes restes, i el món negre, en què bàsicament hi va haver un problema amb la màgia i ara l'han hagut de tancar i ningú hi pot accedir. Deixem-ho així perquè no vull fer masses spoilers. Però tenim 4 mons que què comparteixen? Doncs la ciutat de Londres. I hi ha uns personatges, evidentment, si no, no tindria cap gràcia, que tenen l'habilitat per viatjar d'un món a l'altre i, per tant, interseccionen entre tots. Un moment, perdoneu. Aquí teniu la culpable de la interrupció, que serà segrestada fins al final del vídeo. En fi, doncs el que us deia. Tres llibres, una trilogia, per tant, sobre aquests 3 Londres. Estan molt més ben escrits que els anteriors. Bàsicament, aquí sí que els llibres enganxen. A l'Arxiu i el Buit costa una mica a vegades seguir la lectura, a vegades es fa una mica densa. Però aquí no, trobareu que realment els personatges enganxen molt millor i l'estructura de l'obra permet que quan acabis un capítol diguis «Ai, vull seguir, vull saber què passa». Això està molt millor. Els punts forts que m'han agradat. A mi la idea dels mons paral·lels és una cosa que sempre m'ha fascinat. Potser no tant des de la fantasia, potser l'havia vist més explorat des del punt de la ciència-ficció, però, en fi, no és dolent el resultat. Fixeu-vos que aquí ha vingut a buscar la piloteta segrestada. Saluda, Yuki! Es farà famosa per tot internet. Yuki vol dir neu en japonès. En tot cas, a més, els personatges són molt més carismàtics que a la saga anterior. Fins i tot els personatges secundaris es converteixen en bastant més interessants. Els protagonistes no són tan blanc, negre, o no tenen aquesta dualitat que no acaba d'encaixar. Són més aviat més complexos i, a més, tenen carisma. És a dir, que enganxen, et cauen bé aquests personatges. Tens ganes de seguir-los i de saber què els passarà. A mi m'agrada que toca un tema que no és molt habitual en els llibres més adolescents o de fantasia, que és el que és sentir-se d'una família. Una cosa és ser d'una família i l'altra és sentir-se d'una família, que és una de les coses que els hi passa a un dels protagonistes i, per tant, que s'hi dona moltes i moltes voltes. I llavors tots els personatges comparteixen aquest mateix dubte de què és ser part d'una família, com se'n senten o com no se'n senten. En canvi, què és el que no m'ha agradat? Sobretot en part perquè vinc de Brandon Sanderson, que sabeu que és per mi el déu de la fantasia. No m'ha agradat que la màgia és la solució a tot. També és la que porta els problemes, això hi estic d'acord, però és la solució a tot el que troben i, a més, no es paga el preu. A Brandon Sanderson la màgia sempre tenia unes conseqüències, en aquest cas no necessàriament. Per tant, aquesta part de conte de fades a mi m'ha molestat una mica. Trobo que tingui un preu equilibra molt més un argument de novel·la.
també em va saber greu que s'explorés molt poquet el que seria el més interessant dels mons. Jo us he plantejat, el gris, el nostre, el blanc, el que té poca màgia, el vermell, el que té molta màgia, i el negre, que és aquest que està tancat. Quin és el que us sembla més interessant? El negre. Doncs d'aquest és el del que en sabrem menys, i clar, sap greu perquè justament el que voldries és que aprofunditzessin en què va passar, com va passar, etc. I això ens porta a l'últim punt. El final de l'obra acaba sent bastant previsible, sense dir-vos res més per no fer-vos spoiler en el cas que ho voleu llegir, però si et deixes anar portant per la lectura acabes veient molt fàcilment cap on aniran a parar els fils. Sí que m'ha agradat també que l'ambientació, el que és la situació, el paisatge, és quasi bé com un personatge més de l'obra. Aquesta part està molt bé, perquè acabes entrant en els mons, acabes veient les diferències molt clares entre l'un i l'altre, i per què n'hi diuen el blanc, i per què n'hi diuen el gris, etc. I des del punt de vista dels personatges se te fa molt fàcil ficar-te en aquest món i seguir-los per entendre'ls. I a més, ella, l'autora, explica que per ella la fantasia serveix com una metàfora per intentar descompondre la realitat i parlar d'aquesta realitat. Això és bastant complicat, Però en aquests llibres sí que es pot arribar a veure com fa una crítica de la realitat en segons quins punts a partir de la fantasia. Ara bé, ja us he dit, no és un llibre pas molt complex, no hi aneu a buscar el mateix que aniríeu a buscar amb altres autors. I veig que és una idea recurrent en la història que la mort d'un personatge no implica que hi hagi una separació brutal, és a dir, com explicaré això? La mort per aquesta autora és porosa, no es tracta d'una frontera, sinó d'una línia que es pot traspassar, tocar, que intersecciona amb el món dels vius. És difícil, però veig que en l'autora és una idea recurrent, tant en el Ombres de màgia com en l'Arxiu i el Buit. En tot cas, us els recomano per passar l'estona, especialment si us agrada la fantasia. Si no sabeu quina de les dues sagues llegir, us recomano molt més a l'Ombres de màgia, però jo els he gaudit. Jo realment ja sabeu que llegeixo tot el que em cau a les mans i els he gaudit molt. Espero que estigueu passant un molt bon estiu. Recordeu que em podeu seguir a Twitter, que em podeu seguir a Instagram. Intentaré tornar a estar activa, de veritat. M'he proposat avui gravar diversos vídeos sobre els llibres que he estat llegint, perquè no he parat de llegir, això sí que us ho puc assegurar, però sí que se'm feia una muntanya posar-me a gravar i he pensat, doncs fes una pausa, ni que sigui llarga, i ja hi tornaràs amb més ganes, i aquí estem. Per tant, moltes gràcies a tots, espero que sigueu aquí, que em feu comentaris, que us agradin els vídeos i sobretot que llegiu molt. Cuideu-vos!